Isaac Morales, enhorabona, Gràcies. brillant campió del Campionat d'Espanya de becada, celebrat avui aquí, a Ripoll, i, bueno, jugaves a casa i has guanyat. Sí, sí. M'imagino que una gran satisfacció. Molt emotiu, és molt especial, és un campionat molt especial. Aquí amb la meva família, amb els meus amics, amb els meus, pues, és algo entranyable, algo que no es pot oblidar, és unes sensacions que... Brutal. És dels primers que, bueno, has entrat al control, amb 2 becades de 2 trets. Explica'ns una mica com ha anat la jornada, el campionat. Doncs bueno, s'ha fet la sortida i el coto estava dividit en dos vertents, i jo he fet una i m'ha tocat córrer davant d'Isaín, el José Mari, una persona que amb el món de la casa tots sabem qui són, i un altre competidor també que és una bèstia. I no he volgut que em passessin, hem corregut, ells han començat a caçar i jo he començat 100 metres després de deixar-los a ells enrere i he tingut la sort de batre la primera becada. Doncs... Ha sigut això, anar per davant. Anar per davant i has acabat amb un sprint, ha sigut una cosa, no sé... A més, això, amb una mica la curiositat, que has arribat una miqueteta abans del temps al control, has tingut que esperar fins a l'hora decidida de primera d'entrada, que era a les 12 del migdia, i a més a la carrera, no? Amb un altre competidor que també havia arribat una miqueteta abans. No em queda adrenalina, o sigui, l'he gastat tota. Jo no pensava que es feia això així, però bueno, ha sorgit, hem fet un sprint, bueno, ha sigut una cosa brutal, és algú, no sé, no es pot explicar. I a més és una cosa d'aquestes que... molt especial amb tota aquesta colla que venen a caçar aquí, que són bèsties. Doncs la nostra enhorabona per aquest campionat d'Espanya de becada, celebrat aquí avui a Ripoll i en campionat de Catalunya. Moltes gràcies.